Benvinguts a la família de jardineria. A continuació, us presentem el cicle formatiu de grau mitjà de jardineria i floristeria i el programa de formació i inserció d'auxiliar de vivers i jardins. Aquests estudis capaciten per conservar i restaurar jardins d'exterior i interior, així com activitats de producció de planta i mantenir la maquinària i instal·lacions complint amb el control de qualitat i la normativa mediambiental. L'alumnat del cicle formatiu de grau mitjà de jardineria i floristeria fa una part de les pràctiques al centre educatiu i una altra a l'empresa amb la formació dual. A l'institut, una de les seves activitats és la producció de les plantes a l'hivernacle. Els alumnes sembren i fan arrelar els queixos en safates per obtenir més endavant noves plantes que seran transplantades als jardins de l'institut. Al finalitzar el cicle mitjà, podreu treballar en el manteniment i millora de jardins, en la producció de plantes i en l'elaboració de composicions florals. Inclús, estaràs capacitat per fer tractaments plaguicides. Les ocupacions i lloc de treball més rellevants en el programa de formació i inserció de vivers i jardins són els següents: PO agrícola, PO agropecuari, auxiliar de floristeria, auxiliar de magatzem de flors, entre d'altres.